Són 4 generacions de dones d'una família que viu il·lusionada les hores prèvies a l'encontre amb la patrona. S'ajuden amb cura a vestir-se i lluir la mantellina i l'adreix com cal. Ha arribat el dia desitjat durant tant de temps. Es un día muy especial que llevamos preparando este día desde hace un año. Que decidimos estas fallas, vestirnos toda la familia, no solo las 4 generaciones, sino hijos, sobrinos, hermanos, y es un día seguramente irrepetible. I és que una part de la família viu als Estats Units i una altra a Bèlgica. És que estan a poc de vindre. Había venido de Bruselas. Somos mi marido y yo que vivimos en Bruselas desde hace 12 años. Al principio solos y ahora con nuestros dos hijos, Victoria y Adrián, y la pequeñita que viene. Per a la besàvia és tot un orgull tindre la família reunida. Avui és un dia especialíssim perquè estic en les meues filles, en les meues netes, en els meus nets i estic feliç. Li tinc molta devoció i en els moments difícils és la que més m'ajuda. Aplega el moment d'eixir cap a la plaça i de complir amb esta tradició tan sentida, de desfilar davant de la Mare de Déu com han fet sempre i seguiran fent les pròximes generacions.